McMic, com estàs? Bé, sóc el McMic. Sóc un dibuix. Surto a la televisió. Sóc un dibuix. A més, sóc un peluix. I un dibuix. Bé. Molt bé, mira, et presentaré la boira. Bé? Sí. D'acord. Aviam. Hola, boira! Mira, et presento el ninot McMic. És un dibuix i és un ninot. Hola, cosseta. Et dius Boira? Sí, es diu boira. Vols ser la meva amiga? Sí? Sí, diu que sí. Molt bé. Molt bé, ara... Vinga. I ara són amics. Però no la mosseguis! M'està mossegant. No passa res. Vale. Adeu. Adeu!